L'Ajuntament de Martorelles ha encarregat un estudi per analitzar quin tipus d'asfaltatge necessita cada carrer del polígon. Està previst que els resultats estiguin al setembre per començar la primera fase d'asfaltar algunes zones. Aquesta actuació és fruit de l'acord que s'ha arribat en la darrera reunió entre l'Ajuntament de Martorelles i l'entitat de conservació del polígon per millorar el paviment. En aquests moments s'estan fent actuacions de neteja i d'arranjament d'esborrancs que suposen un perill per a la via pública. Quan tenim un estudi d'asfaltatge ens agrada doncs, que una empresa externa ens assessori en quin tipus d'asfaltat és millor per cada tipus de carrer. Llavors, en el polígon industrial de Martorelles els trobem amb diferents tipologies de carrer, en carrers que es van desenvolupar en diferents moments urbanístics del nostre municipi i, per tant, no serà un asfaltat igual a tot el polígon, sinó que s'haurà de veure quina afectació i quin tipus d'asfaltat cal en cada carrer. El cost d'aquesta primera fase d'asfaltar el polígon és d'uns 2 milions d'euros que es finançaran el 50% per part de l'Ajuntament i l'altra meitat per l'entitat de conservació del polígon. De fet, en aquest sector mai s'ha fet cap actuació integral de pavimentació. Des de fa uns anys, la tipologia d'empreses que s'han instal·lat són del sector de logística, el que implica un increment de mobilitat de vehicles diari en el polígon. Ara cada vegada tenim més indústria logística, no? I això genera un major desgast, evidentment, de l'asfalt. I no únicament això, simplement que l'asfalt s'ha d'anar canviant, és a dir, s'ha d'anar renovant, és a dir, jo porto 22 anys i m'hem asfaltat, no? Des de fa 22 anys almenys, no? És a dir, toca. El que passa és que són inversions molt fortes i aquesta manera d'anar estalviant cada any uns diners doncs, és una molt bona alternativa. Es preveu que els treballs de la primera fase d'arranjament d'una part del polígon comencin a finals d'any. L'Ajuntament de Martorelles preveu a la tardor fer la substitució d'algunes lluminàries que encara no són LED.